El grup de biblioteques i parcs naturalment de Collserola aquest any ha organitzat un taller de haikus amb en Yoshi Hioki. El haiku és la forma de poesia tradicional japonesa més extesa. Es tracta d'una composició poètica de 3 versos, amb 5, 7 i 5 síl·labes, amb un total de 17. Es basa sobretot en la sorpresa que té l'autor en l'observació de la natura. Els autors dels haikus es diuen haijin. Al voltant del Dia Mundial de la Poesia, totes les biblioteques participants en el projecte han organitzat tallers de haikus. Gràcies, sobretot, a la participació dels nens, dels pares, de les mares, de les nenes, de les àvies, que han volgut deixar la seva poesia, el seu haiku, en aquest projecte. El dia 24 de maig es commemora el Dia Europeu dels Parcs. I és així com nosaltres volem mostrar en aquesta càpsula, en aquest vídeo, la llum, la brisa, el cant, la fragància de Collserola. Caminant per Collserola, aquesta massa gran i verda. Els espàrrecs despunten amb la pluja de primavera. El niu de fusta, mallerenga empromallada, en parella viu. Risas de niños, brisa húmeda después de la lluvia. Sota el sol punyent i cantussella l'aigua, murmuri d'estiu. El vent aixeca xiulant el sol del matí, olor de terra. Travessant la primavera, espanto els cavalls amb el vent. Escoltant el vent de març, ritme de màquina d'escriure. Estirado está mi gato durmiente en el sol de verano. Processionària, vorejant les riuades, corregudes i rialles. Perdut amb amics, cap al Puig Madrona, tions gegants perduts. M'omplo la boca Del gust rodó dels pinyons. al sol De la tarda. Inspira't en Collserola i vesteix-lo de haikus. Les biblioteques participants han estat Vallcarca i els penitents, Maria Antonieta Cot, de Barcelona. Collserola, Josep Miracle, de Barcelona. Joan Margarit, de Sant Just Desvern. El Molí, de Molins de Rei. La Central, de Cerdanyola del Vallès. Valentí Almirall, del Papiol. I el Centre de Documentació i Recursos Educatius del Parc de Collserola.